Segur que us sonen els quadres com el naixement de Venus, l'últim sopar, l'escola d'Atenes o el judici final, que formen part del Renaixement. Hola, som la Juliet Palma, l'Àlex Matas i l'Iria Ros. I avui us presentarem el quadre de l'Anunciació. Però primer de tot, què és el Renaixement? Ens trobem a Florència. Aquest corrent artístic comença al segle XV, després d'una època tan freda i fosca com l'edat medieval. Tot estava regnat per l'Església. I no deixaven que l'home es valgués per ell mateix. Amb la creació de l'impremta, el coneixement passa a mans del poble i neix un nou corrent filosòfic, l'humanisme. Un nou corrent filosòfic en el qual la naturalesa humana és el centre de tot. Les ciències i l'art s'uneixen, retornant al món dels clàssics i reprenent l'estudi de la natura. La burgesia guanya poder amb aquest nou pensament i li dona molt més valor a l'artista individual i al seu reconeixement. Trobem tres períodes dins del Renaixement: el 400, el 500 i el manierisme. Però nosaltres ens centrarem en un d'ells. Com ja hem comentat a l'inici del vídeo, nosaltres ens centrarem en un dels quadres representatius del 400. L'Anunciació. Però això us ho explicarà ell mateix. Connectem des del més enllà. Hola, som Escolta. Hola, sí. Quant de temps sense connectar amb ningú? Em podries explicar una mica de la teva vida? Doncs sí, mira, jo vaig néixer a Florència l'any 1390. D'això, doncs, ja fa molt temps, esclar. Des de molt jove vaig practicar la litúrgia cristiana, formant part d'ella. Em van adoctrinar bastant, s'ha de dir. I què et diferencia dels altres artistes? Bé, crec que em diferencia que vaig acabar lligant la religió amb els seus nous coneixements sobre la pintura. Vale, moltes gràcies per la teva aportació. Fins un altre dia! Ara ens centrarem en el quadre. Aquesta pintura va ser creada entre els anys 1425 i 1428 i és una pintura a l'oli que la podem trobar en el Museu del Prado. Gràcies a aquesta podem començar a explicar les característiques del 400. Una. Podem observar una de les primeres perspectives lineals de la història. A diferència de l'edat mitjana, on no hi havia quasi perspectiva, a més de l'edat de mitjana, i els colors eren totalment plans, aquí podem veure un gran estudi exhaustiu de la realitat, utilitzant les matemàtiques com a centre d'estudi, on les línies totes fuguen al centre, creant aquesta perspectiva i aquesta representació tan acurada de la realitat. 2. També s'utilitza l'arquitectura com a element compositiu, una novetat en aquesta època. En aquesta obra és utilitzada per marcar tres franges: el pecat original, Maria i l'Àngel. Al contrari que en l'edat mitjana, els artistes intenten ser molt més realistes inspirant-se en la natura i per això comencen a estudiar diverses característiques. 1. La llum ja no és plana i frontal, és natural, i això ajuda a crear diferents volumetries en els cossos. 2. Encara trobem aquesta línia delimitant que ajuda a crear volumetries en els cossos, cosa que encara arrossegaven de les tècniques romanicogòtiques. El 500 ja desapareix. La paleta que utilitzen té unes tonalitats clares i càlides, que caracteritzaran aquest nou corrent. S'utilitza el color amb molt de detallisme, ja que d'un mateix poden sortir una gran quantitat de tonalitats que ens ajudaran a crear diferents volums i textures. 4. Com hem dit abans, hi ha un gran retorn al món dels clàssics. L'arquitectura representada amb el sistema voltat o les columnes jòniques i l'estudi de l'anatomia tan exhaustiu en els cossos ens mostra aquest retorn cap a la idea clàssica i les seves tècniques. Tot i que ens trobem en la pintura renaixentista, hi ha moltes característiques de l'edat mitjana que seguim arrossegant, com per exemple la simbologia en els colors. En aquest quadre els colors que més destaquen són el daurat, que representa la divinitat, i el blau, que representa la Verge Maria i el cel. El tema representat és la litúrgia. Podem observar-hi dues escenes molt contradictòries però molt unides al mateix temps. El moment en què Adam i Eva van ser desterrats del paradís i la segona, com Déu envia la possible salvació i redempció pels humans, fill de Maria, Jesús. L'Anunciació ha estat un mapa per descobrir el que va ser el Renaixement. Per tant, esperem que us hagi quedat clar. I que a partir d'ara pugueu veure el 400 i l'Anunciament d'una altra forma. Seguiu-nos.